Quan un senyal vertical contradiu un element de balisament circumstancial que modifiqui el règim normal d'utilització de la via, quin preval? Preval A, el senyal vertical, B, el senyal més restrictiu o C, l'element de balisament. Has de recordar sempre l'ordre de preferència entre senyals. A dalt de tot, sempre qui mana més és, efectivament, els agents de policia. D'acord? Molt bé. Després, què tenim? Els senyals circumstancials. Després, els semàfors, els senyals verticals i les marques vials. En aquest cas, a qui faries més cas? Correcte, a l'element de balisament. És el més important, és el que has de tenir sempre en compte. D'acord? Vinga, passem de pregunta. Quan les indicacions d'un semàfor i un element circumstancial de balisament es contradiuen, preval A, el semàfor, B, l'element circumstancial de balisament per ordre de prioritat, o C, el senyal més restrictiu. El del senyal més restrictiu sempre s'aplica quan són dos senyals del mateix tipus. En aquest cas, el senyal de balisament està per sobre, en l'ordre de prioritat, per sobre dels semàfors o dels senyals verticals o dels senyals que estan pintats al terra. Llavors, en aquest cas, serà l'element de balisament, l'element circumstancial, qui val molt més. Els cons de la imatge són elements A, que únicament indiquen el principi d'un nou carril, B, que indiquen el mateix que els senyals horitzontals i l'ordre de prioritat i en l'ordre de prioritat ocupen el mateix lloc, o C, l'abalisament i tenen prioritat sobre la resta dels senyals, excepte els realitzats pels agents de circulació. I és que és veritat, els agents són els que més valen, d'acord? I per sota dels agents estan els de balisament. Per tant, la correcta és la C. Si un agent de trànsit des del seu vehicle li ordena detenir-se mitjançant l'encesa d'un dispositiu amb un llum vermell intermitent cap endavant, on ho haurà de fer? A, al costat esquerre de la calçada davant del vehicle policial. B, al costat dret davant del vehicle policial en un lloc on no generi majors riscos o molèsties per a la resta d'usuaris. O C, al costat dret de la calçada darrere del vehicle policial. Si el vehicle policial ve per darrere meu, jo m'he de detindre, m'he de parar, d'acord? Però sempre davant d'ell. Si ell està darrere, davant d'ell. Al costat esquerre o al costat dret? Efectivament, al costat dret. D'acord? D'acord? Llavors direm que al costat dret davant del vehicle policial en un lloc on no generi majors riscos o molèsties per la resta dels usuaris. Un element de balisament consistent en un llum vermell fix indica que a partir d'aquest s'ha de reduir la velocitat. B, cal detenir-se fins que s'encengui el llum verd, o C, la calçada està totalment tancada al trànsit. Si no tinguéssim la fotografia, seria potser més complicat, perquè diu un llum vermell i pensem en el semàfor vermell, d'acord? Però és que no és això, és un llum vermell fix. Veus la fotografia? Correcte. Això vol dir que la calçada està totalment tancada al trànsit. Les bandes sonores s'instal·len A, per separar els carrils amb l'objectiu d'advertir o guiar els usuaris de la via mitjançant advertències sonores. B, com una mesura de seguretat viària que pot reduir les sortides de la via i les col·lisions frontals per invasió del carril adjacent.
Adjacent vol dir el carril del costat. I C, per fer més visible les vores de la calçada. No fa més visibles les vores de la calçada. De C no pot ser. D'acord? Per separar els carrils amb l'objectiu d'advertir o guiar. Podríem contestar aquesta quasi, Però mira-la bé. Com una mesura de seguretat viària que pot reduir les sortides de la via. Clar, no les pot evitar, però les pot reduir, perquè quan tu toques aquesta banda sonora fa un crrrr que l'escoltes i el sents, d'acord? Llavors pot evitar o intentar reduir, intentar evitar les sortides de la via amb aquest rrrr i les col·lisions frontals, perquè si no canvio de carril sense voler, no col·lisionaré amb els vehicles que venen en sentit contrari. D'aquesta manera, la correcta és la B. Els llums dels semàfors amb la silueta d'un velocípede afecta a qui? Ai, mare meva, un velocípede! Sembla un velociraptor, un dinosaure. No, un velocípede, a veure què és la bicicleta. A qui afecta? A, exclusivament a velocípedes, B, a velocípedes i ciclomotors, o C, a ciclomotors només. Fixa't que és un velocípede, és la bici, és la bicicleta, sí o no? Llavors, a qui afecta aquest semàfor? Exclusivament a velocípede. D'acord? Passem a la següent. Quins usuaris de la via han d'obeir aquest semàfor? A, les bicicletes, B, els ciclomotors, C, motocicletes i ciclomotors. A veure, la silueta jo penso que està ben clara, no? És una bici, tu. Home, no fallem aquesta, Per favor, aquesta no es pot fallar, Aquesta és molt fàcil, Que la falli, cuidado, Que ho posi als comentaris, Que li donarem una claqueta. Una claqueta. Vinga, què passa quan els pneumàtics dels vehicles passen sobre les bandes sonores? A, el vehicle pateix una forta tremolor que obliga el conductor a detenir-se, cony! Ostres, tu! Quin susto! B, la banda impedeix que el vehicle surti del seu carril i el conductor rep advertències sonores per avisar-li? O C, el conductor rep advertències sonores i tàctils per avisar-li que pugui corregir la seva direcció de circulació. Evidentment, la A no pot ser. El vehicle no pateix una forta tremolor. Pateix una tremolor. Pot espantar-te de primeres, però no és una forta tremolor que t'obligui a parar-te, a detenir-te, d'acord? La B, la banda impedeix que el vehicle surti del seu carril. Home, no ho pot impedir. Pot intentar impedir, però no ho pot impedir. Llavors, ens quedem amb la C que diu el conductor rep advertències sonores i tàctils per avisar-li que pugui corregir la seva direcció de circulació. La correcta és la C. Aquest senyal indica perill per la proximitat. Cuidado, que aquesta senyal és de les noves, No la fallis, aquesta. A, d'un tram comprès entre una confluència i una bifurcació on es produeixen diferents moviments. B, d'una intersecció amb una via a la dreta i a l'esquerra als usuaris de la qual hem de cedir el pas. I C, d'un tram en el que existeixen diversos accessos directes a la via i han de cedir el pas als usuaris d'aquests accessos directes. A veure, anem a poc. Analitzem la un tram comprès entre una confluència i una bifurcació. No, aquesta senyal s'assembla molt a la d'intersecció amb prioritat. Però clar, no sembla que només hi hagi una intersecció. Sembla que hi hagi més d'una intersecció. Veritat? La A la descartem. No és un tram comprès, una confluència, una bifurcació. No. A veure, David, una intersecció amb una via a la dreta i a l'esquerra. Clar, una intersecció no. Fixa't que estan escalonades. És un tram en el que existeixen diversos accessos directes a la via i que aquests accessos han de cedir el pas als usuaris d'aquests accessos directes. És a dir, que es troben amb mi, són diferents accessos i m'han de cedir el pas. La correcta, evidentment, és la